La imatge més esperada d'aquesta Copa del Rei era aquesta. Mireu, els guanyadors de la competició, els tripulants de l'Estrella d'Am, celebrant la victòria com toca. Mireu, tots a la mà. Els campions de la classe reina, la RC1, han estat els vencedors en la classificació d'aquesta classe gràcies al temps compensat. No només han vist felicitat a l'equip de l'Estrella d'Am, altres com el d'Antonio Banders Design i l'Stig també han celebrat la victòria a les seves categories. Jornada d'alegria al Club Nàutic de Palma. Ya lo ves, todo el mundo saltando, una alegría inmensa y sobre todo un reto conseguido que llevamos persiguiendo durante todo el año. Hemos hecho unas regatas de preparación que no todas han ido muy bien, pero la más importante y el objetivo de la regata, que era esta, ha salido perfecta, así que objetivo cumplido y muy, muy, muy contento. Hora baixa de celebracions que ha posat el punt i final a aquesta 37a edició de la Copa del Rei de Vela. 13 vencedors amb una darrera jornada absolutament emocionant. El nom propi un any més ha estat el bribon de l'equip de Pedro Campos. El patró gallec ha aconseguit l'11a corona en aquesta competició. Los deportistas ya sabéis que nunca estamos contentos. Y si tienen 11 ya estamos pensando en la 12. Pero sí, es un récord importante y bueno, pues como todo, pues gusta mucho y el haber sido las 6 últimas consecutivas con 3 barcos diferentes. També ha destacat Luis Martínez d'Oreste, i al capdavant de l'Estrella d'Am s'ha imposat a la classe amb més participació, l'ORC1. Un altre dels protagonistes, el rei Felip VI, només ha pogut deixar el seu vaixell, l'Aifos, a la 6a posició. Manu Weiler, que navegava a casa amb els també mallorquins Pedro Mas i Marc Patiño, ha finalitzat segon a la classe Melges 40 amb l'embarcació japonesa Seacor. Hem mantingut aquest segon lloc, que en el final està molt bé perquè ha estat una setmana molt llarga, van tenir un segon dia molt dolent, que van caure fins a la quarta, i l'objectiu del segon s'ha aconseguit. Un altre nom destacat, el Red Eléctrica, s'ha proclamat subcampió de l'ORC2. Javier Sanz, patró de l'embarcació i president del Club Nàutic, estava així d'orgullós. Hemos tenido buen viento, un viento de 10, 11 nudos, no mucho viento, pero se han hecho todas las pruebas menos una, 11 pruebas, y no podemos pedirle mucho más a Eolo, ¿no? Nova edició de la Copa del Rei i novament màxim nivell de la vela mundial a Palma.